i tots els clients al final acabaran recuperant la clàusula sol, el que no té sentit és abocar els clients, els consumidors a reclamar aquesta qüestió als tribunals, que els generarà un autèntic viacrucis de temps, de diners i de col·lapse als jutjats, col·lapsarà els jutjats com va passar amb les participacions preferents i per això el que reclamem per evitar un col·lapse als jutjats i un sobreesforç dels ciutadans per recuperar diners que són seus, reclamem que el govern espanyol i el Banc d'Espanya estableixin una normativa, dictin una normativa en la qual s'estableixi el procediment per recuperar de forma automàtica els diners de la clàusula sol,